Aquesta instal·lació de mitgeres ve fruit d'un procés participatiu que vam fer amb els veïns del carrer de la Cera només per canviar una petita cantonada on havíem de retirar uns containers, i a partir d'aquí els veïns van ser els que ens van reclamar poder treballar sobre la memòria del carrer. La rumba catalana ha sigut un element de la vida quotidiana al barri durant molts anys, i a partir d'aquest petit procés de participació es va dissenyar les mitgeres i s'inicia també un treball comunitari amb diferents entitats del barri per recuperar aquesta memòria, per recuperar les veus vives de la rumba catalana. S'emmarca dins d'un procés de descentralització de la, diguem, des del punt de vista comunitari, de la producció cultural, de la memòria històrica, de la creació també a nivell de base, que és Barcelona Districte Cultural i Cultura Viva, i aquests processos participatius i aquesta forma de plantejar la creativitat i la recuperació d'espais públics que són de tots, i les mitgeres ho són, a la mesura que és patrimoni visual també dels barcelonins, doncs s'ha trobat aquesta, diguem-ne, fórmula tan afortunada que consisteix alhora en respectar el paisatge urbà, canalitzar l'expressió artística i recuperar la memòria del Raval vinculada a la rumba. Jo crec que és una de les senyes d'identitat de la ciutat de Barcelona, de forma innegable, però ho és molt especialment d'aquest barri on la rumba és la banda sonora dels veïns i les veïnes durant els darrers anys.